Les ciutats. He llegit que Morosini, general, l'ambaixador de Venècia, volgué endur-se les escultures del frontó del Partenó. Va fer muntar una bastida i va fer grimpar els esclaus i en el moment més difícil algun puntal va fallar. Caigueren homes i estàtues. Decebut, el general va abandonar el seu projecte. Ell les volia senceres. Els trossos, allà escampats, varen servir per fer cases. Molts savis han meditat sobre el sorprenent misteri de poder crear bellesa a partir d'un bloc de marbre. Pocs sobre el camí contrari. Treure un carreu escairat del tors d'algun déu antic, convertir en grava una Venus, poder trepitjar llambordes fetes de membres sagrats. Així s'han fet les ciutats, construïdes lentament amb pedres que ahir van ser vides humanes, amors, sofriments que ningú no recorda.